La sinistralitat laboral continua creixent. Segons les dades de l'Observatori del Treball i Model Productiu de la Generalitat, en el primer semestre de 2022 han mort 52 persones treballadores, 12 més que durant el mateix període de l'any passat. Fins al juny s'han produït a Catalunya gairebé 106.400 accidents de treball, una xifra que representa un augment del 15,28% respecte als 6 primers mesos de 2021. Els sinistres mortals, sumant els produïts durant la jornada laboral i també en els desplaçaments d'anada o tornada a la feina, s'incrementen fins al 44%. Aquesta mortalitat s'ha concentrat en homes, 40 treballadors, i en el sector serveis, 23 víctimes. El sector de la construcció ha registrat 11 víctimes. La mortalitat laboral s'ha centrat sobretot en les persones amb contracte temporal, amb 12 morts, que suposen un increment del 300%. Segons els responsables de salut laboral de Comissions Obreres de Catalunya, es continuen produint accidents per causes fàcilment detectables que mostren el deteriorament de la seguretat i la prevenció en les empreses.